Si haguéssiu de fer un trio, el faríeu amb un altre noi o amb una altra noia? I obro i hi havia com 25 xats de nois diferents. No trobo res molt atractiu als peus. Benvingudes a l'última trucada de Clímax. Un protagonista seu davant de dos telèfons que el connecten amb dos pretendents ocults. Amb l'ajuda d'un cupido, haurà de decidir amb quin pretendent vol tenir l'última trucada i a qui penjar per sempre. Sílvia, per què has vingut a l'última trucada de Clímax? Una mica per jugar, a veure si és veritat que diuen això de que en aquest programa pots trobar l'amor de debò. Avui tens l'ajuda de la Laura Llobet, que serà la teva cupido. Doncs m'has explicat que ja has tingut 2 relacions i mitja, no? Perquè l'altra que va ser... Em vaig enamorar d'una altra persona amb la que vaig estar un temps. No va acabar de ser parella del tot, però vam estar uns quants mesos, així que aquest mig. Per què estàs aquí, Ivan? Què has vingut? Crec que sóc com el superhome, però en romanticisme. Què vol dir això? Crec que sóc una persona molt romàntica i m'agrada molt estar en parella. Jo sóc aquí amb el Pau, de Castellnou del Bages, i amb el tema de l'amor ja m'has dit que poquet. Ni fu ni fa. Ni fu ni fa. Has anat coneixent, però una parella estable no has tingut. Exacte, no ha quallat mai res. He tingut les meves coses, però mai parella. D'on ets tu? Comencem per aquí. Jo sóc d'aquí de Barcelona. Vale. Ok, i quin esport fas? El que més faig ara mateix, que és perquè treballo d'això, és vela. Soc monitora de vela. Ok, que guai, interessant. Quants anys fa que ho fas? 11. Vale, Però joder. quants anys tens? Exacte. 24. Ah, vale. Doncs que guai, ja m'ensenyaràs, doncs, no? Jo amb vela no n'he fet mai. Ui, molt bé, Pau, com ataques, no? Jo... Baixa de la muntanya al mar per tu, eh? 15 skills. En Pau està viciat a Instagram. Puc preguntar quin és el teu feed d'Instagram? El meu feed. Després el veurà. Crec que ho veuràs després. Sí. Vale. Veuràs. No m'adelanto, no m'adelanto. Pot sortir cosa molt rara o no, Pau? No. Tot normal. Tot bastant normal. No t'agraden molt els peus, en plan excessivament. No, hi ha gent que li agraden molt excessivament. Una miqueta sí, o no? No trobo res molt atractiu als peus. Ah, i tu, Sílvia? Normal, no sé. No. No t'agraden els peus? Jo si he de dir sí o no, dic Ring, més no que sí. ring. Ui! Hola. Van de l'altre bàndol. Sílvia, espera un moment! No, Sílvia. Tan distret. Bona tarda. Hola. Jo tinc un dubte. Això que has dit que has estat com amb una relació però que et vas enamorar d'una altra i tot això, implica banyes? Sí. Sí. Sí, Sí. No, jo no menteixo. Vale, no, ja està bé. Només has posat les banyes, no és mentir, però més o menys d'aquí calces, vale. Oh! Què t'acaba de dir? L'Ivan creu que si un cop has sigut infidel, sempre ho seràs. Totalment. Jo crec que això, vull dir, un cop peques de falta de lealtat, potser t'has de, no sé, autoflagelar, no? Una mica. Però tu has vingut aquí a repartir hòsties. Una mica, no sé, mig, no? No, què n'opines, Sílvia, d'això, de que quan un és infidel sempre ho serà? Que és mentida. Mentida. Sí. Perquè tu has sigut, Sílvia? Sí, jo he dit que sí. Ho acaben de dir. Hola, bon dia! D'aquí 5 anys, l'Ivan vol tenir una casa amb parella. Vinga, jo també. No te jode. Collons, posa't a pedir, vull dir, mai se sap, no? Jo crec que estaria bé, amb 25 anys, a la meva pròpia caseta. A fora de Barcelona, potser, per això, eh? Tothom ho intentem, però després arriben els 25 Ja. i no arriba la Clar, quants anys té? No tinc gaire esperança, Però quants anys tens? Perquè jo si m'he de fer als 25 una casa, això vol dir en res. Bueno, si tens Ens diners... fa 21 d'aquí un parell de setmanes. Per tu l'edat, què? La diferència d'edat, què n'opines? No tinc problema. Molt bé. Home, què ha de dir? Bona, Sílvia, aviam, tinc una pregunta. A quines colles castellans estàs? A una colla convencional, que és les de tota la vida, i a una universitària, a la UPC del Fòrum. Vale. Molt bé. A la Què has UPC, estudiat? què estudies? No és la meva uni. Vale. No, jo estudio educació primària a la UOC, que he començat aquesta. Què li vols preguntar al meu amic Pau, que és tan guapo, eixerit, simpàtic, agradable? Tu has dit que tens 19, no? Correcte, sí. D'aquí 6 anys, com et veus? Amb una casa... També. No. Però no heu vist els preus de les que hipoteques ha dit que no. vosaltres o què? O sigui, Laura, He dit que no, Són joves, per No ho has escoltat, Laura? Ha dit, amb una casa, guió, no. Ah, vale. No sé si estaré aquí, poder no estic a Espanya, poder estic a algun altre país. T'agrada viatjar? No he viatjat molt,
per desgràcia, però estic a un punt a la meva vida és que tinc ganes de sortir, de veure món, tio. I anar a estudiar fora és una manera de fer-ho. Si poguessis escollir, a on t'agradaria anar? Califòrnia, Japó, Corea, un lloc d'aquest. Bueno, per demanar, no? Sí, si ens posem a La demanar... relació, malament. A en Pau li agrada molt el safreig. Soc molt cotilla, en aquest sentit. En el bon sentit, no fico el nas on no toca, Però t'agrada saber. però m'agrada saber els cotilleos i les coses del poble o de... saps? Però tu t'enteres de tot. No. Ring, ring, ring! A veure. Va, et faré la mateixa pregunta, a veure si amb tu quadra més. Si t'haguessis de mudar a un país, a quin seria? Jo crec que seria Andorra. Hòstia! No, no és un tema d'impostos. Ningú ho ha dit, això. Com vas a japonès tu, Sílvia? Ui, molt malament. Malament, no? Ja. Per no ni... O sigui, jo zero, Doncs potser no té gaire futur això que tens amb l'altre, S'ha fotut les piles. No, això dels chiquipuntos els haurem de repartir, jo crec, S'ha de lluitar és que sempre. abans heu anat quasi que amb machetes, Com li demanaries perdó a la Sílvia? Com faci falta, si Si fa falta em tinc l'enfades- l'avió en marxa. No hi ha cap problema. Qui té por a morir? Ningú. Estem en temps mort. Doncs ara anem a espiar una mica les seves xarxes. Qui tira més ara? No, li dono que l'Ivan, va, que acaba de guanyar 2 xiquipuntos. Ok, l'Ivan. Aquí el tenim de petit. Aquesta és una foto seva d'un story que m'han dit. Oh, que va al gimnàs i està fort, mira, això és el que preguntaves tu, no? El seu fill és futbol, cançons. Sobredosis de amor, Blanquito i Dulce. Molt bé, a veure amb el Pau. Un skater de petit. Un skate de petit. És rotllo, no? Té He de dir que rotllo. vesteix molt bé. Vesteix molt bé. No, ja... Això per mi guanya molts punts. Aquest collaret amb perles, Sí. és inequiparable. Què és això? Uns magatzems? Això és el CERN, és un laboratori. Els seus gustos musicals. Coneixes? Los de Marras, sí. Los Cafunes. Uf, molt bé. I aquesta I per també mi, Streets. top. Molt bé. Tinc aquí informació confidencial que t'ensenyaré si respons a una pregunta compromesa. Estàs preparat? Sí, vols esclar. respondre? Sí, clar. Perfecte. La pregunta és: has estat mai les banyes d'algú? Sí, de fet, de la meva primera parella. Anàvem a sortir aquella nit i ella s'estava maquillant, li va arribar un missatge al mòbil i em va dir mira'l i em dius què posa. Hòstia, és que la tia també. Ja, tampoc era molt... Ja. I obro i hi havia com, no sé, probablement uns 25 chats de nois diferents a l'Instagram i vaig dir, per curiositat, quin és tal, així als 25, i em va dir, no, amics, no coneixo aquests amics, són nous? Sí, doncs els coneixes, no, d'aquí, de l'Instagram. Em dona per entrar en un chat, un fueguito, i el noi deia, ¿me das fueguito con novio? Me das fueguito con novio. O sea, ella li havia donat un fueguito al xaval, vale, i el xaval en plan... Et van posar les banyes, però tu has estat les banyes? Ah, no. M'has respost, per tant, t'ensenyaré aquesta informació. Va ràpid, nosaltres no la podem Vale. parar. Així que, atenció. D'acord. Mira la Sílvia, aquí de Molt petita. mona. Vale. Vale, el fit. De cop volta un petó. Maquillatge. La isla. Vale, Vale. aquí, mira, Skater. skate. Fent el surf. Fent surf. I fins aquí. Pau, com estàs? Bé. Has estat alguna vegada les banyes d'algú? Que jo sàpiga, no. I juraria que no. Aviam, t'ensenyaré una mica d'informació, bueno, Molt bé. que no pots parar, de la Vale. Sílvia, perquè és un vídeo. Castells, ella és la de dalt. Castells, Està forta, ensenyata. Quin brazaco! Clar, amb les veles, Moltes gràcies. la gent que estimo. Aquesta sí que no la Vale. conec, que dic que és molt Un d'esplai. poc. Finals, Perfumi. podria Ok. plorar... Té rotllazo, no? Té rotllo. Sí. Ok, guai. Sílvia, pots fer les últimes trucades per acabar de decidir-te. Vale, va. Vaig amb els dos a la vegada. Agafa el telèfon, això és locura. Altra vida. Ara t'estàs comptant l'altre, també. Pregunta pels dos, vale? Però és compromesa, O sigui, si no la voleu respondre, podeu no respondre. 30 centímetres, ja t'ho diem. Quina bomba! Si haguéssiu de fer un trio, el faríeu amb un altre noi o amb una altra noia? Jo crec que amb una altra noia. Però hauria d'aclarar que no m'agradaria que fos la meva parella. Soc una mica massa estret amb el tema de monogàmia o bala. Jo diré també amb una altra noia. Crec que sóc hetero, però, bueno, no em tanco Molt bé, Pau. 100% a res. Tots però tenim un percentatge. I tu, Sílvia?
Podria fer-ho amb un altre noi o amb un altre noi, a mi em dóna igual. Hòstia, però per què has fet la pregunta, llavors? Què treus de conclusió d'això? Quina és la resposta positiva? Ella vol saber com estan oberts de ment, no? Exacte, Sí. exacte. Bueno, el Pau ja t'ha dit que No, sí, nunca molt se bé, sabe. molt bona resposta. Molt bona Aviam, Sílvia, resposta. fes-nos una altra pregunta compromesa, va. Sí, ens està agradant, ens està agradant. Us heu estimulat a l'anus? És que, no sé si us ho veu, però el Gerard està obsessionat amb l'anus, ¿vale? En plan, està obsessionat amb estimular l'anus. A veure, un moment, que me la penso primer, Si no tens pregunta, jo tinc alguna encara. a la Chiquipuntos. Vale, penjo l'altre, Així No, home, no! Vale, digue'm. Quina és la teva fantasia sexual que encara no has complert? En un plató de clímax, vinga, som-hi! Pues ojo, que en un plató no estaria gens malament, No et sabia dir. Perquè ja ets molt divertida al llit, o què? Sí, jo he provat moltes coses. Hòstia, no Heu d'estar al nivell, nois? Clar, és que jo tinc molts anys d'experiència, Bueno, millor. S'ha acabat el temps. És el moment d'escollir amb qui vols tenir l'última trucada i qui vols penjar per sempre. Però recorda, l'altra persona pot no agafar-te el telèfon. A l'inici tenies un plantejament, ara què? Ha canviat o...? Jo crec que el mantinc, El manté. Llavors... Sí? No m'interessa la tarifa nova de Movistar, sisplau. Oh, quina llàstima. És broma, és broma. Aleshores sí que t'interessa, si te la dono ja sí que t'interessa. Si me la dones tu, m'interessa molt. Perfecte. Sílvia i Pau, us voleu veure? Sí, Sí, no? Endavant. si podem. Us podeu veure. Hola, encantada. Què tal? Molt bé. Un plaer. Un plaer, jo també encantat. Bueno, Setmana que ve, vela, setmana que ve anem a fer vela. Perfecte. Serà perfecte. Fa una mica de fred, poder? No No. et preocupis pel fred. T'esperaves això o què? No, he de dir que tens cara de més gran. Jo no t'hagués ficat 19 anys. Vale, Te n'hagués ficat merci, més. suposo. Som. Bueno, he perdut, però aquesta pèrdua de ratxa és absolutament momentània. Jo tornaré a tope. És veritat, Carla, jo crec que a partir d'ara començaré a guanyar molt. Però el que no ha de ser momentani ha de ser l'estona que us passeu mirant les tertúlies de Clímax al canal de YouTube de Som Eva. Subscriviu-vos al canal! Exacte. I recordeu que si us truquen, agafeu el telèfon, que igual no és spam, que igual és l'amor de la vostra vida. Ens trobem a l'última trucada de Clímax.